Què significa ser persona far? Per mi, ser persona far significa posar llum al camí que moltes persones estan fent ara mateix, que jo també he hagut de recórrer, i molta gent han sigut far per mi. Per mi, ser una persona far significa poder ajudar a la gent al meu voltant i no tan voltant que pateixen problemes de salut mental com els he patit jo durant molts anys. Vaig voler ser activista d'Obertament per superar el meu autoestigma i per conèixer persones que patien aquest estigma de la societat. És important ajudar-nos entre nosaltres perquè tindre un problema de salut mental pot fer que et sentis molt sola, realment. Per mi, ser una persona far és poder ser un referent i un acompanyament a altres persones que es senten com jo, perquè sàpiguen que no estan soles en aquest camí i que hi ha una llum al final. Jo sóc far. Jo sóc far. Jo sóc far. Jo sóc far. Apunta't a les formacions per ser activista d'Obertament i ajuda'ns en la lluita contra l'estigma en salut mental. Entra a obertament.org/josocfar i posa llum a la salut mental.